Aina, torneu a repetir. Aina, has de contactar, eh? Vale? Vale? Contacta amb ella, no et faci por posar el cul. Vale, bé. Vinga, posa't davant. Fantàstic. Vale, molt bé. Vale. Aina, torneu a repetir. Aina, has de contactar, eh? Vale? Vale? Contacta amb ella, no et faci por posar el cul. Vale, bé. Vinga, posa't davant. Fantàstic. Vale, molt bé. Vale.